Bones, sóc el Víctor, sóc infermer de família i comunitària, resident de primer any. Tenia molt clar des de que vaig fer les primeres pràctiques d'infermeria i realment perquè em permet també connectar molt bé amb les persones, ja no només amb el mateix pacient, sinó amb l'àmbit també familiar, social. I anem a veure avui a la Mercedes, que té una ferida al peu, i res, li anem fent la cura cada dos dies o així, i anem a veure com està. Jo crec que el valor més important és la responsabilitat. Al final, som responsables de la salut d'aquests pacients. La meva tutora, hem passat per moments molt bons i alhora també molt dolents, i poder-la tenir és bàsic. I t'entenen com a resident, entenen que estàs en un procés de formació, però que alhora tampoc ets un estudiant, que tens moltes habilitats que pots anar aprenent o que ja pots haver adquirit, i que tens un grau d'autonomia que has de fer servir. I després de tot el dia de treballar, vinc a jugar una estoneta a bàsquet, que és el meu hobby, i realment és el que em relaxa. Vine a fer la residència al CAP.